Sota l'organització de l'Ajuntament de Vinaròs i l'Associació de Venedors del Mercat, al llarg d'aquest Nadal es podrà assistir a demostracions gastronòmiques per tal de confeccionar diferents plats per a la nit de Nadal i Cap d'Any. Un dels objectius de la iniciativa és donar a conèixer l'oferta de productes amb què compta el mercat vinaròsenc. El que farem durant 4 dies, 2 dies abans de Nadal, 2 dies abans de Cap d'Any, preparar uns menús, tot en base a productes de qualitat del mercat de Vinaròs, que ens servisquen per a preparar tant el sopar de la nit de Nadal, Sant Esteve, com el sopar de Cap d'Any. Una mica donar idees, fer una mica que també la gent s'arrimi al mercat, i també des d'aquí els donarem uns receptaris en les receptes de tots els 4 dies. Vull dir, qui vinga a les parades i vinga a comprar inclús pot demanar els llibres de receptes que ha editat l'Ajuntament de Vinaròs. El cuiner d'aquestes demostracions gastronòmiques, Juanjo Roda, també ha explicat que els menús que s'elaboraran són senzills i assequibles a qualsevol persona. Són plats pensats per a fer a casa en poc material necessari. En els materials, les cassoles, he portat el material, les cassoletes de casa perquè veiem que és cuina que podem fer a casa tranquil·lament. La majoria de plats els podem tindre preparats en antelació, que és el que he pensat, que poguéssim passar el dia de Nadal, que no el tinguem que passar a la cuina, vull dir el dia d'abans, 2, 3 dies, 4 dies, inclús alguns accepten molt bé la congelació i sense cap tipus de temor els podem fer a casa tranquil·lament. Aquest dilluns, primer dia en què s'ha dut a terme l'activitat, l'afluència de gent ha estat notable.